L'Adrián està a punt de titular-se en Integració Social. Sempre li ha interessat l'orientació laboral. Per això, quan va haver de decidir on feia les pràctiques, va escollir Grami Impuls. A Can Xiquet dona suport al personal tècnic de l'empresa municipal, fent acompanyament a les persones que estan en procés de cerca de feina. I gràcies a les pràctiques li ha sortit l'oportunitat de treballar els caps de setmana com a agent d'intervenció al programa municipal dels patis oberts, amb un pla d'ocupació. Hem pogut escoltar en primera persona a les i els protagonistes de Grami Impuls com una empresa que ofereix suport ocupacional a totes aquelles persones de diferents edats, de diferents procedències, perquè puguin insertar-se al mercat de treball i tenir oportunitats. Fem formació a l'Escola de Restauració, plans d'ocupació, acompanyament a itineraris formatius i laborals, amb l'objectiu de fer de l'ocupació un dels grans reptes que té la nostra ciutat per generar benestar econòmic i social. I Grami Impuls està al capdavant de la creació d'ocupació de qualitat al servei de tota la ciutadania. Les oportunitats de Grami Impuls i a Santa Coloma de Gramenet estan garantides.